Ens trobem a Sant Sebastià de Montmajor. És un petit poble del Vallès Oriental, que data de l'any 1065, un poble amb poques cases però amb un encant especial. L'excursió que proposem avui és pujar al Pic del Vent, cim dins de la llista dels 100 cims essencials de la FEC. El camí està ben indicat, només cal seguir els indicadors que marquen les moltes rutes que es poden realitzar des d'aquest indret. El primer tram va guanyant alçada, amb una forta pujada al principi, on als més petits els hi agrada molt escalar i superar els diferents obstacles que els hi va posant al camí. Un cop superat el primer tram, el camí es torna més pla i es transita per dins d'un bosc tupit, típicament mediterrani. Sortint del bosc, ja podem veure el cim, amb la senyera que el corona. Les vistes des d'aquest punt són magnífiques. Podem contemplar Gallifa perfectament. Ja només queda l'últim esforç. El camí recupera el seu desnivell i amb una petita aproximació ens disposem a fer els últims metres per arribar al cim. Aquest últim tram travessa una vegetació densa, però el camí està molt ben indicat per fites i només cal seguir una direcció, amunt. Un cop a dalt, podem gaudir d'unes vistes espectaculars. Asseguts en un banc, per poder gaudir-ne tranquil·lament, podrem disfrutar de totes les vistes del Vallès Oriental, com Gallifa i el Montseny, i en direcció oest tindrem el Vallès Occidental, amb el Parc Natural de Sant Llorenç Savall i la Serra de l'Obac, on el Montcau, la Mola i el Puig de la Creu sobresurten i ens ofereixen una visió única del Vallès. Esperem que us hagi agradat. Teniu tota la informació del track a la descripció. Fins la propera sortida!